Càstig massa dur per un Cerdanyola Futbol Club que avui no ha tingut el dia i s'ha vist superat per una Pobla de Mafumet que ha arribat a la bòbila arrasant. En aquesta 28a jornada de Lliga, els verd i blancs no han pogut mantenir el domini a la bòbila, on només Cornellà i Repitenca havien aconseguit guanyar. Avui, els de Cerdanyola del Vallès han encaixat una excessiva derrota per 0-4 gràcies a l'efectivitat de la Pobla durant el primer temps. En els primers 45 minuts ha estat el Cerdanyola Futbol Club qui ha gaudit de més ocasions, sense acabar d'aprofitar-les. Primer Ramon i després un potent xut d'Alan Ávila que ha aturat Aleix Manzano han estat les més clares dels verd i blancs. Per la seva banda, la Pobla ha marcat en la primera arribada que ha tingut. Ivan Aguilar ha trencat el fora de joc amb la defensa verd i blanca parada reclamant a l'àrbitre i ha superat Coca pel pal curt. Era el 0-1. Els de Cerdanyola seguien lluitant, però una sòlida defensa tarragonina impedia qualsevol aproximació. Al 38, Víctor Uribe anotava el segon gol pels visitants amb un xut sol des de la frontal de l'àrea que Coca no arribava a tocar. Finalment, a segons pel xiulet dels primers 45, ha arribat el tercer gol. Un càstig massa gran per la primera part que havia fet el Cerdanyola Futbol Club. Marc Badillo rematava un servei de falta directament al fons de la porteria de Coca. Era el tercer pels visitants. A la represa, el Cerdanyola Futbol Club ha perdut intensitat i ha deixat de ser l'equip combatiu que sol ser a casa. Al 52 semblava que David López podia escurçar distàncies al marcador, amb un remat de cap que ha acabat a les mans del porter. Al 76 ha arribat el quart i definitiu de la Pobla, en un mal refús de la defensa local que Eric Via ha rematat i David López desviava dins la porteria de Coca. 2 minuts després, el mateix Coca salvava el cinquè en un remat de José Antonio Bueno. A 3 minuts pel final del partit, l'àrbitre ensenyava la segona groga a Ivan Serrano i el Cerdanyola Futbol Club acabava el partit amb 10. Una derrota dura pels verd i blancs que avui no han pogut fer res davant la superioritat i l'empenta demostrada per la Pobla de Mafumet.